l'Associació dels Joves Calvos us donem la més cordial benvinguda. L'acte d'elecció de la millor senyoreta de l'any dins de la trobada per quart any consecutiu de senyoretes tindrà lloc aquí breus moments. Esperem que les senyoretes es vagin col·locant al començament de la... El mel i mató, les panses i figues, les anous i les olives, de tot el bo i millor, del vell sexe. Una a una, les senyoretes aniran en els atributs que els aniran mostrant. Entre ells s'han de fixar amb el cap, els peus, les cames, les cuixes. És molt important que es fixin amb l'amplada de pit. Que es fixin bastant amb les cuixes, també. Els estudis, molt important. No es descuidin de demanar-los l'adreça, el número del carnet d'identitat i el telèfon per si estan lliures aquesta nit. Que em sembla que no s'ha entès ben bé això, Aquesta que baixi. Sisplau, pot... Que no hi ha Ramos, no ha trobat cap de Rambó, no ha trobat cap de Rambó, Rambós? Oh, muntaríem el primer. Ha dit trampes. Que ens diguis el teu nom. Fortiana o Marrana? Això necessita les Rambles, no? Em sembla que no cal pas que demanem aquesta dica, la nostra senyoreta Fortiana, oi? Si busca un merder només heu de dir baixa i salto. Aquí diuen 600. No, però aquest sector de... La mare i la filla, no se sap qui és la filla i qui és la mare. Un conjunt d'encaixos comprat al mercat del Trasco d'aquest any. Provocació d'homes i d'animal. Més bèstia no pot ser, mare i filla juntes. El súmmum de la perversió. Votacions per aquest parell d'exemplars, sisplau. Sisplau, vinga cap aquí, no tingui vergonya. Honorata. Tu,
50! 300! 300 a la una, a les dues, a quatre. Aquests d'aquí voten 50 vegades. El vostre nom, sisplau. Cesc! Pepa. Iolanda. Votació. Les pròximes! Ja la propera. El nom primer. Pepa! Nena! Escolteu, podríeu explicar al públic què és el que significa per vosaltres l'amor? Tot sexe. Tot homes. Votació, sisplau. Com aquestes, vull dir, no val la pena, vull dir, ja se sap, no? Una vaca, un toro. Ei, tenim un petit problema. Hi ha un petit problema. Una de les nostres dues candidates ens acaba de demanar un home. I un home, un toro i un home. I ràpid, que si no li ve la cosa. Salari! Bueno, va! Què? Això, mi arma! Collons, que n'hi ha molts, no? Encara que sigui estranger, és igual. Que en surti un, que el necessitem, vull dir. No està allà, no li farem per fer res raro. El més normal en aquests casos. No sé, podries agafar un fotògrafo d'aquest? Sí. Què et sembla? Man, ei, va, vine. Aquest! El de la Nixon 4S! Això s'escalfa. S'està escalfant! Sofisticació impossible. Val més insinuar que no pas ensenyar. I això és insinuar. Això és una dona. Això és una dona! Puntuació! En 10.000 hores d'aeròbic a les seves espatlles. Bé. Aviam, la propera, sisplau. La vampiresa. El seu marit. Directament importades de l'últim passi de modes de París. L'heu fet molt bé, això. Hi ha alguna pregunta? Una botifarra, que ahir no em van menjar nosaltres i una botifarrada, Vostè mateixa davant del públic ha fet tota la seva disposició. Has de fer una botifarrada que... Sí o què? Sí. Espera que ens acabin aquest prec. Els hem de fer votar llavors. Aviam un moment, abans d'aquestes dues... L'estan despullat i estan fent les seves coses, vull dir, millor que us gireu tots. Plau. Quants? Quants?
més guapa del Trulló, me cago en Déu. Va, canta aquí, canta aquí. Continua el marro sobre l'escenari, amb el presentador per terra. La meva germana, on té la meva germana? Està buscant la seva germana. Algú coneix la seva germana? Maria! Maria!